Hola a tots els ratafieros, bon any nou a tothom! Espera que... estem a principis de maig. No me n'havia donat. Escolteu, millor tard que mai, Quant de temps sense veure'ns per aquí, espero que tots us estigui anant molt bé. Em sap greu no haver posat vídeo després de tant temps, però, com ja he comentat, el temps doncs, no em dóna per fer tot el que vull fer actualment, però faré un esforç que consti, que consti. Molt important. Bé, no m'enrotllo, anem a allò que ens importa. Ja sabeu que recentment s'ha estrenat la pel·lícula 25 del detectiu Conan, la núvia de Halloween, que per cert ho està patant com mai abans del Japó. Vaja, ja és un clàssic que la nova pel·lícula superi la seva precursora. Bé, el cas és que al final de la pel·lícula, com sempre passa, ens mostren un fragment de la següent pel·lícula. Bé, no és un fragment, més aviat és una pista. Doncs bé, això és el que s'escolta després de la pel·lícula, és a dir, al final de la pel·lícula 25. 会いたかったぜ、シェリー。 Efectivament, és la veu d'en Jin. Mare meva, se'm posa la pell de gallina. I anomenen ni més ni menys que la Sherry, sí, la Haibara. Ja sabeu que últimament les pel·lícules estan enfocades en personatges o un personatge en concret. Això em suggereix que la pel·lícula estarà enfocada especialment en la Haibara i bé, suposo que també en en Jin. I aquesta relació o possible relació que tenien quan ella formava part de l'organització. Ja sabeu què em penso jo, crec que en Jin va ser bàsicament la persona responsable de fer-se càrrec d'ella en un passat, com va fer per exemple en Pisco amb l'Irish. Aquest cas és força similar, no veig en Jin enamorat de la Sherry ni molt menys, tot i que mai se sap. Tot i així me n'alegro que hagin decidit enfocar-se en un dels millors personatges de la sèrie com és en Jin, la Haibara. Bé, en Jin també és un gran personatge, Jin DC, sisplau, no em peguis, és que el meu alter ego és que està molt sonat i si dic coses que no haig de dir... La qüestió és com enfocaran aquesta pel·li perquè en realitat a ulls de l'organització la Sherry és morta, així que veig poc probable un encontre entre en Jin i la Haibara, tot i així això coincideix amb el fet que en el manga recentment la Haibara torni a tenir por de l'organització i especialment d'en Jin. El fet que la pel·li sigui sobre l'organització implica forces coses. En primer lloc, que l'art d'en Rom acabi abans de la seva estrena, ja que imagino que voldran fer brillar aquest personatge per primera vegada a la gran pantalla, si no perdrien doncs, una gran oportunitat. En segon lloc, a finals d'any hauria de començar la resolució de l'arc, revelant algunes coses importants sobre l'organització i el cas d'en Koji Haneda. Així que, bé, veurem què passa amb tot això en breus. A més, també cal recordar que sempre al novembre-desembre es fa el cas promocional de la pel·lícula, per tant, segur que tindrem un cas de l'organització. Bé, o si més no, sobre la Haibara. Realment pot ser una gran pel·lícula, així que espero que no ens fallin. I vosaltres, què en penseu de tot plegat? Espero els vostres comentaris a la caixa de comentaris. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li un bon m'agrada i si no esteu subscrits, doncs subscriviu-vos, que és totalment gratuït. I per part meva això és tot, espero que passeu un molt bon dia, així que fins la propera, que espero que sigui aviat.